La gerència de compres és de l'ICS, és l'àrea del centre corporatiu de l'Institut Català de la Salut, on comprem tot el material, tots els serveis i equipaments i tot el que fa falta per als centres que gestiona. L'Institut Català de la Salut gestiona pràcticament la totalitat, està al voltant del 85% de tots els centres d'assistència primària de Catalunya i 8 hospitals. Comprem tot tipus de material, des del material d'oficina fins als medicaments, passant per tot el material del laboratori, totes les pròtesis, tot el material sanitari que es fa servir i no sanitari. Nosaltres el que gestionem és el que es diu capítol 2 del pressupost i anualment està al voltant de 1.000 milions d'euros. Som un equip de 50 persones. El que fem habitualment és detectar les necessitats. Tenim uns sistemes d'informació transversals que ens permeten veure el consum de qualsevol centre i de qualsevol planta, de qualsevol hospital o qualsevol centre de cos, de qualsevol centre de primària, analitzar els consums, per tant les necessitats, i a partir d'aquí endeguem uns procediments que són licitacions, normalment se li diuen concursos perquè la gent ens entengui. Rebem ofertes, aquí equips tècnics segons la matèria les analitzem i acabem doncs adjudicant el contracte amb una empresa o amb una altra o a vàries o en funció del que el material requereixi. Amb qualsevol material nosaltres estem, entre cometes, assessorats o col·laborem sempre, col·laborant amb nosaltres, equips tècnics. Aleshores, en el cas dels medicaments, hi ha la Comissió Farmacoterapèutica de l'ICS, que està formada per les farmàcies, les diferents farmàcies, les hospitalàries i dues de primària, i aquest òrgan és el que d'alguna manera decideix si, quan apareix un fàrmac, dintre de l'ICS es prescriurà o no. Segons la indicació d'aquell fàrmac, doncs és més interessant o no anticipar-nos. Però en general, sí, et pots... Bueno, de fet és que ho podem, ho fem i habitualment així funcionem. No, lo habitual no és que ens agafi... Treballem amb una planificació de més d'un any vista. Es fan les comandes a proveïdor, els proveïdors lliuren el material en el nostre operador logístic, que es diu Logaritme, que és una IE pràcticament de l'ICS, podríem dir, perquè és més del 90% de les seves accions són nostres, i lliuren el material al seu magatzem central, que està a Sant Sadurní d'Anoia, penso que després el aneu a veure, i des d'allà es fa el repartiment diari a tots els centres. Logaritme és una empresa pública, és una agrupació d'interès econòmic. Està fundada pels seus socis. Els socis són l'ICS, l'Institut Català de la Salut, l'Hospital de la Cerdanya, el Banc de Sant i també Can Bou. Vale? Nosaltres el que fem és donar suport d'aquelles activitats que els socis requereixen, vale? De les activitats logístiques que els socis requereixen, i donem suport a això, preparem comandes, fent distribució, transport, també preparem les vacunes del departament, les vacunes del territori de l'àmbit de Barcelona, de Girona i també de Lleida. I bueno, ara mateix estem fent moltes coses, a més de tot això, estem preparant també les EPIs del català, EPIs de materials pels centres no EIS, per les residències. Emmagatzemem tot el fungible sanitari i no sanitari que necessita un hospital. Imagina't, des d'un boli, una pila o fins i tot, no sé, una sonda o un material o una vena. La comanda arriba diàriament, electrònicament, es prepara la comanda i físicament l'expedim cada tarda. Tenim la flexibilitat de poder ser avui operadors d'EPIs de tot el Siscat i demà portar la vacuna de la Covid. O sigui, nosaltres no tenim... Tot allò que fem és logística i ens ajuda molt això, a tenir la flexibilitat informàtica, la flexibilitat de l'operador de Sant Sadurní per poder arribar allà que necessiten. Hi ha moltes coses que fem, la recollida de la sang, la recollida del cordó,
la recollida de llet materna, o sigui, no només fent fungible, també fent distribució personalitzada pels socis. Som una empresa de més de 40.000 treballadors que funciona 24 hores, 365 dies a l'any. Pràcticament tot és recurrent. No tenim un material que diguis aquest és més esporàdic. Cada dia, com es pot imaginar, fem servir de tot i a totes hores.